amics, avui som a Cambrils en el segon càsting World Fashion Faces 2009. Començàvem aquest tour a Calafell, no deixem la Costa Daurada, i així que més joves continuen participant per arribar a assolir una d'aquestes places com a finalistes del dia 19 de setembre a Lleida. Si vols participar, queden encara 10 càstings. Ja saps, entra a worldfashionfaces.com, a la plana web, informa't de tot i no ho dubtis, vine i participa-hi. Hold them like they do in Texas, please. Fold them, let them hit me, raise it, baby, stay with me. I love it. Love game, intuition, play the cards with spades to start. And after he's been hooked, I'll play the one that's on his heart. Face. I wanna roll with him, a hot pair we will be. A little gambling is fun when you're with me. Russian roulette is not the same without a gun. And baby, when it's love, if it's not rough, it isn't fun. Vas preinscriure per internet o ho has fet per internet? A part de la nena. I com te'n vas enterar? Per la ràdio i per les revistes. Digue'ns com et dius, sisplau. Evelyn. Molt bé, Evelyn. D'on ets tu? De Mont-ras del Camp. I com te n'has enterat que fem el càsting avui a Cambrils? Perquè vam vindre a fer allò del Port de la Moda d'aquí de Cambrils i... I mira, m'enteré, per la Magda. Molt bé, perfecte. T'has inscrit per internet o has vingut aquí directament? Per internet. Molt bé. Hem de recordar que la gent, que és la cosa més fàcil, escrius per internet per no fer cues aquí després. Digue'm com us dieu, sisplau. Lorena. Aida. I com us heu entrat que es feia el càsting avui a Cambrils? Perquè em va animar ella a fer-ho a través d'internet. Jo em vaig enterar que feien una Calafell per la Fura i vaig mirar si hi havia més càstings per Catalunya i mira, Cambrils. Molt bé. I d'on sou? De l'Arbós. De l'Arbós. Que estan nervioses. Una mica. Com et dius? Eric. Hola, Eric. Amb qui vols trucar? A mon pare, perquè doni l'autorització per apuntar-me al concurs. Perfecte, molt bé. I quants anys tens? 15. Molt bé. I t'has presentat per quin motiu? Doncs perquè em van convèncer els meus amics i a part que com el món de la moda m'agrada, doncs crec que és una bona oportunitat per iniciar, no sé, algun futur. I d'on veniu? Jo vinc de Reus, però bueno, estàvem a Salou junts i vam dir que ens apuntàvem. I com us vam enterar que feia el càsting avui aquí a Cambrils? Un noi que havia... ell ja s'havia presentat i ens ho ha dit que ens apuntéssim. O sigui, és el que s'ocupa de convèncer la gent que es presenti el càsting, no? Sí. Molt bé, perfecte. Et donem comissió, xiquet. Hola, bones. Hola. Hola, bones tardes. Bones tardes. De on eres? De Vitoria. Muy bien, ¿y qué haces aquí? Pues he salido al centro, he pasado por aquí, lo he visto y me he quedado a ver un poco. ¿Por qué no te presentas al casting? No. Es mundial, ¿eh? Es World Fashion Faces. Ya, pero yo no sirvo para esto, ¿no? Mira, si vengo con el micrófono y este chico con la cámara a entrevistarte, es que sí que vales, si no, no vendríamos. No, pero no, no, no. ¿Usted es la madre de quién? La Michelle. Muy bien. ¿Y quién la anima a que se presente? ¿Usted o ella? No, ninguno. Estamos aquí acompañando a unos amigos. Vale. O sea, no, pero he visto que hacía de estilista de esta chica. Sí, sí. Ella la... A ver. Ella es la peluquera de ella. Yo... ¿Y usted la estilista de quién? De ella también. De ella también, muy bien. Perfecto, yo, sí, perfecto, sí. Muy bien. ¿No? ¿Qué las va a animar? Pues claro, hombre, por supuesto. Sí, sí, sí. Als nostres càstings hi tenim un village promocional on per totes aquelles persones que ens acompanyen com a públic i també en aquells que participen hi trobareu promocions, ofertes, activitats, informació en general, i avui a Cambrils no hi podia faltar la Unió de Comerç i de Botiguers de Cambrils. Tenim amb nosaltres a la Sílvia Coll, la seva dinamitzadora. Bona tarda. Hola, bona tarda a tothom. Sílvia, com es veu tot això des d'aquí? Què és el que està passant? Aviam, per mi és una nova experiència, no? I bueno, ja veiem que estem molt divertits. Intentarem col·laborar amb vosaltres amb tot el que puguem,
i des de Cambrils Obert, doncs, bueno, com en altres vegades hem fet, fem promoció de tot el que nosaltres tenim. Tenim a disposició tot el públic les guies de compres que han sortit ja d'enguany. Tenim 2x1 d'ACUM, que participa a nosaltres de la Pineda. Intentem, bueno, en tot el que podem, caramel, que sigui, col·laborar amb vosaltres i amb tot el públic tan, tan majo que tenim aquí. Quantes firmes, quantes botigues teniu associades en aquest moment? Botigues en si, on anem o ratllem els 350 establiments, sobre uns 280 associats, el que passa que hi ha associat que té una botiga, dos, inclús n'hi ha de 4 botigues. No? Està content el comerç d'aquest inici d'estiu del 2009? Home, està content, no? Som optimistes, encara ens queda, bueno, com aquell que diu, tota la temporada pel davant, però tenim que ser realistes, tenim la crisi al damunt i es nota. Gent i públic en tenim, continuem tenint, tenim la sort que Cambrils és un lloc on la gent visita molt, no? Ve molta gent per veure Cambrils en si, tot el conjunt que és Cambrils, i públic en tenim, el que passa que, bueno, gasta una miqueta menys, no? Però jo crec que, bueno, ens salvarem, la temporada la salvem. Quina és l'activitat que li queda a Cambrils Obert aquest estiu així més important? Per aquest estiu, bueno, hem fet ja quasi tot. Tu vas ser ja una de les principals partícipes del Cambrils Port de Moda, que donem la tret de sortida. Hem fet la Fira Forestock, que és la primera de juliol, que és normalment d'estocatges d'anys anteriors, i ara ens queda la Fira Rebaixes, que és 29 i 30 d'agost, que ja és el remate final de l'estiu. Així tota aquesta gent que ens veu des de casa, li hem de dir que el 29 i 30 segur que ha de venir a Cambrils? Doncs clar, sí, sí, ells ja ho saben, ja ho vam fet una mica de publicitat també, però ells ja saben de tots els anys, portem molts anys fent aquesta fira. Només vull fer un petit incís en què, bueno, serà aquesta fira el canvi que quan vam fer el del juliol molta gent no ho sabia, sempre havíem estat al passeig de baix a la platja i estem a tot el que és el frontal del port. Em dic Aida Paredes Sancho, tinc 16 anys, vinc de l'Arbós i el motiu per estar aquí és perquè el meu nòvio em va enredar i mira tu, per provar noves experiències. Què vol dir que et va enredar? Ell es va presentar a la Calafell i em va dir que valia la pena i mira. Sí? Doncs quan vulguis, endavant. Hola. Bones. Hola, em dic Evelyn Román, tinc 17 anys i em vaig entrar del càsting per les webs i tot aquest per cal. Estàs aquí? Pues passarela. Però perquè t'agrada el món de la moda? Perquè vols ser model? M'agrada molt el món de la moda i vull ser model, és un somni. Endavant, quan vulguis. Hola. Hola. Em dic Carla Frank i tinc 14 anys i he vingut aquí perquè és una de les il·lusions de la meva vida i espero... D'on ets? De Cambrils. Side.